Cau l'ocupació hotelera en el mes de juliol a les PIT i USES, situant-se en un 37%, el que suposa un 58% menys que en el mateix període del darrer any, tenint en compte que hi ha la meitat d'hotels oberts. Ja esperàvamos estas cifras y no son ninguna sorpresa. El balanç indica que Santa Eulària és el municipi més colpejat amb un 66,6% menys d'ocupació. I amb tan sols dos punts de diferència es troba al nord de l'illa d'Eivissa amb una ocupació del 64%. El municipi d'Eivissa, en canvi, és el que ha registrat major nombre de pernoctacions, malgrat que en comparació a juliol de 2019 l'ocupació ha descendit un 54%. Formentera, per la seva banda, tot i registrar també dades negatives, presenta una caiguda del turisme menys pronunciada que la major de les PITIUSES. L'ocupació cau un 50%. Quizá los sitios pequeños se defienden mejor en una situación como esta. Y Formentera pues ha tenido esa imagen y pues tiene algo mejor la ocupación. Les previsions de cara a agost no són bones tampoc. Estamos en una dinàmica de pèrdua d'activitat i de cierre d'hotels. La federació considera que tan sols la meitat de la planta hotelera ha sobreviscut al mes de juliol, però ja són molts establiments que han confirmat que no finalitzaran la temporada. Un escenari atípic en el que ja són 67 els països que han implantat restriccions a ciutadans que provinguin d'Espanya.